i en aquest bombardeig va morir la que hauria estat la seva sogra, la Concepció Sallés, sí, Sobirana, que tenia 45 anys en el moment en què va passar. I la Maria se'l sigui també 22. Que era la seva filla gran, potser. La no, Maria, era la segona. La segona. Sí. La segona. I vostè sap en quines circumstàncies van morir, el lloc on va caure la bomba, com va anar? Deia la Rosita, la meva cunyada, que a vora, ella s'anava a portar una garrafeta de vi amb un cosí d'elles, cap a Camí Santa Clara? No, cap a la presó, que estava pres. Estava pres. A quin lloc exactament era la presó? No ho sé. No, jo, sempre no he sigut aquesta presó, aquí Manresa, eh? No devia ser Santa Clara? Ho sap si era... No me'n recordo, això sí. Sí, tenien un cosí que el tenien tancat. Sí, a la presó. I per quin motiu el tenien tancat? No, tampoc, això tampoc ho sé. Només sé que ella em va dir... Diu, oita, bueno, ella, la meva cunyada, diu, anaven la mama i la Maria, si el sigui, a portar vi amb el Fèlix. I llavors van bombardejar i les van matar. Crec que un braç, no sé què, sé que diu que... Que va quedar el cos trinxat, sí, esquarterat. Això és un crimen, però un crimen en totes les paraules en maiúscula. Matar tants innocents. Per què matar tants innocents? Jo no sóc política, eh? No entenc res amb la política. Però això no hi ha dret. Matar la gent d'aquesta manera no hi ha dret. Gent normal i corrent, homes, dones... Criatures. La meva sogra se'l sigui, la meva cunyada, pobretes, anaven a portar el vi amb el seu cosí, les maten. A veure, aquesta època, esclar, era poc abans que s'acabés la guerra, mm. Vostè recorda... D'això és que de Manresa i tot... De la situació en general que es vivia, dels bombardeigs, etc. Esclar que me'n recordo. Dels bombardejos eren molts garrifós, home. Lo de la meva cunyada jo no sabia res, llavors jo. Clar. Jo em vaig enterar, però feia molta por. Veies a la nit el soroll dels avions i bum, que d'Espluga se sentien, llavors... Van fer molt de mal, van tirar moltes cases i... El que passa que llavors jo era molt joveneta, tenia 6 anys. Vam passar gana, eh? La meva mama, si el sigui, s'anava a buscar arròs amb el tren, amb un abric, i se'l feia tot de canalets, i allà omplia l'arròs. Eh? Després avellanes, també portaven avellanes. Jo, a la cartera de Cornellà, que llavors vivíem a Esplugues, però ara Esplugues ja tot és Esplugues, Barcelona i tot, oi? La cartera de Cornellà ja em vaig fer una paradeta i em posava a vendre avellanes. Anaven a buscar avellanes, jo venia avellanes perquè era fotuda allò, llavors, a la guerra. Però recorda els avions... Sí, sí, els bombardejos que havíem fet. Després una vegada vam anar a un refugi que havíem fet al carrer Sant Graviel, que aquell refugi ja no hi és, oi? També hi vam anar-hi, perquè van dir que tothom s'anés al refugi. Tot això ho he viscut, sí, sí.